Són les 3 de la matinada. Baixes al carrer a comprar una ampolla d'aigua a la botiga de conveniència del barri, aquesta típica que obre les 24 hores. El dependent que et cobra té la mirada cansada. Porta dies sense sortir del local, atrapat per un deute invisible, literalment de 30.000 euros. Déu-n'hi-do. I aquells 2 euros que acabes de deixar sobre el tauler. Doncs, en qüestió de segons, sense passar per cap banc, ja formen part del balanç financer d'un càrtel a l'altra punta del món. És fascinant i terrorífic alhora. Totalment. Avui, en aquesta anàlisi a fons, ens posem les ulleres d'un analista internacional de les forces de l'ordre. Els documents i informes policials que tenim sobre la taula, saps, ens exigeixen oblidar les velles pel·lícules de mafiosos amb barret i el padrín i tot això. Sí, clar, allò ja és història. Exacte. Anem a explorar com desenes de sindicats internacionals han convertit Catalunya en el seu tauler d'operacions particular. Operant, com autèntiques multinacionals amb els seus departaments de logística, finances i, òbviament, el seu braç armat. El matís fonamental aquí per a qualsevol analista és entendre que ja no parlem d'una simple zona de pas. Vull dir, durant molts de temps es deia que la península era la porta d'entrada cap a Europa. Sí, la famosa porta del sud. Això mateix. Però clar, si analitzes els moviments de capital, les infraestructures que lloguen i sobretot els nivells d'arrelament, la perspectiva canvia radicalment. Això ara mateix és un hub logístic, financer i de comandament d'alta complexitat. Un hub en tota regla. I tant! Els grups criminals d'arreu del planeta ja no només travessen aquest territori. I inverteixen, i col·laboren, s'hi barallen per quotes de mercat i sobretot han creat un ecosistema on les diferents especialitats delictives es retroalimenten constantment. Clar, s'ajuden entre ells. I crec que, per a qui ens escolta, el millor punt de partida per entendre com s'ha format aquest monstre financer és anar a allò que va treure els primers grans inversors, que és la febre verda. La marihuana. El boom de la marihuana, sí. M'imagino que, quan aquest mercat va explotar, les grans màfies internacionals van arribar per quedar-se amb tot el pastís de copoy, instal·lant macrooperacions i controlant-lo tot. Això és precisament el que van intentar al principi. I és superinteressant veure com aquest model va fracassar estrepitosament. Ah, sí? Van fracassar? Sí. Durant l'última dècada, el territori es va consolidar com a gran exportador europeu. Això és un fet. La lògica de mercat és simple. Si cultives aquí i aconsegueixes moure el producte cap al nord d'Europa, el marge de benefici es multiplica. Clar, allà es ven molt més car. Exacte. Llavors, al principi, grups d'origen italià o albanès intentaven controlar tota la cadena verticalment. O sigui, ells jugaven les naus, ells punxaven la llum, ells plantaven, recollien i conduïen els camions. Ho feien absolutament tot. Zero externalització. Zero. I si parlem d'intents de domini absolut, els informes destaquen molt la mocromàfia cap a l'any 2022. Ostres, la mocromàfia. La famosa xarxa aquesta d'origen magrebí, assentada als Països Baixos i Bèlgica. Pels informes que he estat llegint per aquesta anàlisi, van intentar instal·lar el que anomenaven narcoxalets aquí a Catalunya. Exacte. Però, vull dir, no se'n van sortir gaire bé, oi? Sembla que van xocar amb un mur de formigó. Van xocar fortíssim. A veure, ells van venir amb una mentalitat d'ocupació total, desplegant una infraestructura enorme, supervisible i amb molta ostentació. Cotxes de luxe, moviments estranys... Cridant l'atenció, vaja. Exactament. Des d'un punt de vista de l'anàlisi policial, aquest va ser el seu gran error. Una estructura tan centralitzada i jeràrquica és un blanc fàcil. La pressió conjunta de les diferents forces de seguretat, especialment Mossos d'Esquadra i Policia Nacional, va triturar aquell model de narcoxalet. Els van escombrar. Sí, ho van desmantellar rapidíssim. I aquesta és la gran lliçó que el submón criminal va aprendre aquí. El model de fàbrica pròpia atreu massa l'atenció de la policia. Clar, té tota la lògica. Llavors, si ets un cap de la droga a París i t'adones que venir a muntar la teva pròpia supernau industrial és un risc inassumible, què fas? Subcontractes? I tant. Subcontractes. Entenc que això és exactament com externalitzar serveis en el món corporatiu legal, però en versió narco, oi? Segons els documents, ara aquestes màfies de Marsella o París s'associen amb productors locals. Ja siguin d'origen espanyol o nord-africà, que ja viuen aquí perquè és fàcil la feina bruta de cultivar el producte, no? El mecanisme d'externalització és la clau de tot ara mateix. Aquestes xarxes franceses, que tenen vincles molt profuns amb connexions algerianes, marroquines i tunisianes, prefereixen diversificar.
no posar tots els ous a la mateixa cistella. Exacte. En lloc de tenir una gran nau amb 10.000 plantes, que si te l'enganxen ho perds tot, prefereixen pagar a 10 productors locals diferents que en tenen 1.000 cadascun en petits locals amagats o pisos. Clar. D'aquesta manera, si la policia cau sobre una plantació, el conglomerat francès només perd el 10% de la seva inversió. És pur càlcul de riscos. Espera, atura't un moment aquí, perquè l'informe menciona un detall sobre com es paguen aquestes partides de marihuana a la gent local que em va deixar literalment de pedra. Ah, sí, ja sé per on vas. És que estem acostumats a pensar que subcontractar es paga amb bitllets dins d'un maletí, com a les pel·lícules. Però no és només això. No, ni de bon tros. I aquí és on els analistes de seguretat encenen totes les alarmes vermelles. Aquestes xarxes franceses paguen part de la marihuana amb diners en efectiu, sí, però sovint financen les compres amb armament. Armament. I no parlem de petites pistoles, Parlem d'armes de guerra, fusells d'assalt que passen amagats per la frontera francesa i s'intercanvien directament per la droga. Déu-n'hi-do. Estàs dient que un grapat de plantes cultivades en un soterrani d'una zona residencial tranquil·la serveix literalment com a moneda de canvi per importar armes de guerra? Totalment. És a dir, la marihuana s'ha convertit en una mena de bitcoin físic de l'inframón per comprar-se'n als militars? És una definició molt encertada. De fet, estic convençuda que aquest intercanvi directe de, diguem-ne, verd per ferro és el mecanisme que explica per què veiem una injecció de violència potencial tan gran al territori darrerament. Clar, gent que no hauria de tenir aquestes armes, de sobte les té. Exacte. De sobte, grups locals que només es dedicaven al cultiu acaben amb armament d'alt calibre als mans. I, a més, tota aquesta reestructuració logística afecta altres drogues. L'haixix, per exemple. Què passa amb l'haixix? Doncs que històricament arribava sempre per mar al sud, amb les famoses narcollanxes a l'estret. Però ara han adaptat les seves rutes. Per la pressió policial al sud, cada cop pugen més per l'interior de la península o utilitzen rutes marítimes fins a la costa catalana. Ah, o sigui que desvien la ruta cap aquí. Sí, per després camuflar la droga en la immensa xarxa de transport convencional per carretera cap al nord d'Europa. Es mimetitzen completament amb el flux de mercaderies legals, camions de fruita, verdures... Veiem els documents que hi ha russos, lituans, suecs, especialitzats en la compra i el transport. Hi ha un grup que em va cridar especialment l'atenció. Quins? Les xarxes sèrbies. O sigui, sempre pensem en la gran guerra dels Balcans, els clans Kavak i Skaljari que s'assassinen per mig món. Però aquí l'informe matissa una cosa molt interessant sobre ells. Sí, hi ha una diferenciació vital aquí. Els grans càrtels serbis, els de la guerra global, utilitzen aquestes zones de la Mediterrània occidental només com a refugi. Només per amagar-se. Exacte. I venen a amagar-se, a gaudir d'un perfil baix, del bon clima i de l'anonimat. No hi volen problemes, volen tranquil·litat. Clar, no volen que la policia vagi darrere d'ells mentre prenen un còctel. I tori al marge d'aquests grans càrtels. I aquests són els conflictius. Aquests són el verdader perill. Aquests grups petits són els que han protagonitzat tirotejos greus amb víctimes mortals recents. Intenten fer-se un lloc a trets. I això cal sumar-li grups turcs intentant fer-se forts en la distribució. És, sincerament, un polvorí tàctic. Bueno, si la carretera es mou per la verd de la marihuana, l'oceà pertany al blanc de la cocaïna. Això ens porta a analitzar la infraestructura més crítica, que és el port de Barcelona. El Gran Colós. L'anàlisi policial el posa com una de les portes principals de tota Europa. Suposo que, tractant-se d'un lloc tan tancat, tan vigilat i controlat, alguna d'aquestes màfies globals deu tenir un monopoli ferri allà dins. Això podria semblar lògic, però... Com els albanesos, que se sap que controlen molts ports per tot el món. Tenen ells el monopoli? L'error més comú, com a analista, és pensar en termes de monopoli. És molt més complex. Aquí parlem d'un ecosistema de dependències. Dependències? A veure. Els grups d'origen albanès, efectivament, tenen una xarxa de control molt forta sobre les rutes marítimes de la Mediterrània. Són claus en la distribució final per a Europa. Però la realitat és que no poden operar sols. Físicament, necessiten els grups búlgars. Búlgars? Per què búlgars? Perquè les xarxes búlgares són les que han cultivat durant dècades la connexió a l'origen. Estan directament als ports de Colòmbia a l'Equador.
Ells tenen els contactes allà per contaminar, com se sol dir, els contenidors abans que surtin de Sud-amèrica cap a Europa. Clar, però sigui que un grup posa el producte a dins del contenidor, l'altre el fa moure per Europa i organitza els vaixells. Però n'hi falta un tercer per treure'l físicament del port un cop arribar aquí, oi? Has donat el clau. Aquí entren en joc organitzacions purament locals. Sovint operaris del mateix port, transportistes o grups que coneixen el terreny milimètricament i tenen contactes interns clau. Algú ha d'obrir el contenidor quan arriba de matinada i saltar la tanca amb les motxilles. Exacte. I paradoxalment, l'anàlisi de riscos ens diu que aquests grups autòctons, els que estan encarregats de la recuperació física de la droga al port, són sovint els més violents i impredictibles de tota la cadena. Més que els grans càrtels internacionals. Moltes vegades sí, a nivell de carrer. I l'atractiu del port és tan gran que, com deies, atreu tothom. Ostres, si ho llegia, l'atractiu és tan bèstia que fins i tot els càrtels mexicans han intentat plantar bandera aquí, oi? Els informes parlen d'intents del càrtel de Sinaloa, ni més ni menys, volent muntar laboratoris de metamfetamina a Europa. Un projecte d'expansió internacional pur i dur, de manual. I utilitzant Catalunya com a cap de pont. Sí, el seu objectiu era no només utilitzar la via d'entrada per a la cocaïna, sinó importar els precursors químics per produir la metamfetamina directament a territori europeu i distribuir-la. Per sort, la intel·ligència policial se va avançar. Uf, menys mal. Van avortar aquest intent estratègic a Temos, però demostra la brutal ambició que hi ha en joc. D'acord. Llavors, repassant, tenim els grans contenidors plens de milions d'euros en producte, tenim els vaixells creuant l'oceà, les superxarxes logístiques, però aquesta macrologística finalment aterra al carrer. Sempre acaba al carrer. S'esmicola amb dosis petites per vendre. I aquí és on em trenca els esquemes el tema de la violència, francament. A què et refereixes? Veient la secció de les bandes de distribució de carrer, principalment els informes parlen de grups d'origen dominicà movent cocaïna i haixix en patinet elèctric. A simple vista, jo pensaria que, sent una distribució a tan petita escala, en patinets, són molt menys perillosos que aquests grans càrtels serbios o mexicans. Però la realitat que descriuen els documents és absolutament la contrària. És un biaix analític molt habitual, aquest. Pensar que menys droga és igual a menys violència. Als barris, la violència respon a la territorialitat i a la manca d'estructures de resolució de conflictes, diguem-ne, elaborades. O sigui, no s'asseuen a parlar-ho. Exacte. Els grans narcotraficants de port prefereixen el suborn o els acords comercials. Ells saben que els trets s'atrauen la policia i la policia enfonsa el negoci. Volen silenci. Negocis són negocis. Clar. En canvi, aquestes bandes de carrer tenen una tolerància baixíssima a qualsevol disputa territorial o a la perda de, quatre paperines. S'enfaden per res. Si algú els trepitja la zona del barri i la cantonada on venen, o un client no paga una ximperia, la resolució és immediata i letal. Ajustos de comptes amb armes de foc al mig del carrer a plena llum del dia. L'impacte sobre la seguretat del ciutadà del carrer, de qui ens escolta, és brutal i molt més directe. Fixa't en el contrast brutal amb altres especialitats criminals, que sí que viven de ser completament invisibles. Perquè, per exemple, l'informe parla dels grups armenis especialitzats en robatoris de domicilis. I té molt sentit, perquè recordo que abans hi havia tota aquella màfia georgiana, te'n recordes? Sí, els famosos lladres de llei. Això mateix, els lladres de llei. Exacte. Abans del 2017, la delinqüència georgiana estava assentada en una estructura molt piramidal i autoritària. Però una operació internacional gegant, impulsada justament perquè van fer massa sorroll amb un doble homicidi, va fer caure tota la seva cúpula de cop. I, clar, allà on cau un, entra un altre. La natura avorreix el buit. I el forat que van deixar en el negoci de les bateries de robatoris a pisos el van ocupar ràpidament xarxes d'origen armeni. I com operen aquests? Són grups extremadament tancats que es mouen de manera gairebé quirúrgica per tota la geografia espanyola des de les seves bases a Catalunya. El seu objectiu és buidar un pis d'alt valor en minuts i desaparèixer, abans que ningú, absolutament ningú, se n'adoni. Com fantasmes. Busquen l'eficàcia màxima amb l'impacte visual i social més baix possible. Són la pura antítesi de les bandes del patinet. D'acord, doncs, a veure,
Tenim les bateries robant joies en silenci absolut, els trets als carrers per dominar un territori i centenars de transaccions al detall generant bitllets arrogats de 20 i 50 euros sense parar cada minut. Una muntanya d'efectiu. Exacte. On va parar tota aquesta infinitat d'efectiu brut? I això ens fa tornar al nostre escenari de la introducció, les 3 de la matinada. La xarxa de supermercats de conveniència operada principalment per grups d'origen pakistanès. Uf! I aquest és potser l'escenari més desnolador que analitzen les forces de l'ordre avui dia, sincerament. Per què ho dius amb tanta contundència? Perquè lliga directament el blanqueig de capitals massiu amb el tràfic de persones, i tot a plena llum del dia. O de la nit, vaja. Aquestes organitzacions funcionen com una gran maquinària d'explotació laboral gairebé corporativa. El que fan és introduir compatriotes seus de manera completament il·legal, cobrant-los tarifes exorbitants pel suposat bitllet cap a Europa. Tarifes de quan? Perquè abans he dit 30.000. Parlem de deutes que oscil·len precisament entre els 6.000 i els 30.000 euros. És a dir, entenc bé, una persona arriba aquí devent 30.000 euros al mateix grup criminal que l'ha portat, sense papers, sense conèixer una paraula de l'idioma i sota una amenaça i una pressió constants. És exactament així, i el mecanisme per cobrar aquest deute és directament l'esclavitud moderna. Esclavitud? Sí, els col·loquen rere els taulers d'aquests petits establiments, obligant-los a fer jornades maratonianes ininterrompudes, ja que estem parlant de locals 24 hores, molts cops els forcen literalment a dormir en matalassos amagats a la rebotiga o als passadissos sota els prestanges. És esgarrifós, sobretot quan entens, llegint els documents, que la botiga és només a la punta de l'iceberg del que els informes anomenen l'economia circular del crim. L'economia circular, sí. Perquè en barris com el Raval, aquestes mateixes xarxes diversifiquen que dona gust. A banda de tenir botigues, controlen venda de droga al detall i gestionen el destí de tot el que es roba a la ciutat. Ho aprofiten tot? Tot. Els mòbils, per exemple. Algú es roba el telèfon al metro. Ells el compren immediatament i el poden revendre a grups marroquins per introduir-los de contrabanda al nord d'Àfrica, o bé l'esquarteren allà mateix i envien les peces a empreses tecnològiques del sud-est asiàtic per recuperar metalls i xips. És una eficiència terrible. I per no parlar que ells mateixos proveeixen de falsificacions, de bosses i samarretes, a la gran majoria de mantes del carrer. O sigui, ho centralitzen tot. Però espera, això sembla una estructura molt d'empresa, molt de dalt a baix. Sí, ho és. Em pregunto, com es compara això amb les màfies que veiem sovint al transport públic, per exemple, que semblen molt més tancades i diferents? Fas molt bé d'assenyalar-ho. Analíticament, la diferència d'estructura és profundíssima. L'organització pakistanesa té aquest model d'explotació laboral obert a l'engròs entre els seus propis compatriotes. Com una corporació. Exacte. En canvi, si agafem l'exemple de les organitzacions d'origen bosnià o romanès que operen principalment amb furts a la via pública, el seu mecanisme es basa completament en clans familiars absolutament hermètics. Els llaços de sang. Això mateix. Els llaços de sang en són l'única garantia de lleialtat. Aquests clans dominen les xarxes de carteristes al metro o les tècniques com les de les mimoses. Les mimoses, explica'm això? Són aquelles persones que s'apropen a víctimes als carrers cars per fer-los una abraçada agraint alguna cosa inventada o per buscar signatures falses i aprofiten per robar-los rellotges d'alta gamma de manera molt, molt hàbil. Ah, sí, he vist vídeos d'això. És impressionant, la rapidesa. I l'informe detalla una faceta d'aquests clans familiars que, sincerament, és especialment cruel, que és l'explotació de la mendicitat organitzada, oi? Sí, jo com a analista ho trobo d'una baixesa moral terrible. És una estratègia d'explotació basada en la vulnerabilitat completament visible. Els líders d'aquests clans obliguen membres d'edat avançada, sovint forçats a anar en cadira de rodes, o persones de la seva pròpia família amb discapacitats severes, a estar hores i hores a l'intemperi. Al carrer plogui o faci fred. Sí, demanant diners a les portes de supermercats, de parròquies o estacions de tren. I clar, la recaptació diària d'aquesta falsa solidaritat que sent la gent va íntegrament engreixar la caixa forta del cap del clan familiar. Juguen amb l'empatia de la gent. Totalment. Perpetuant un cicle d'abusos sistèmic, però sempre sota un vernís de pobresa extrema. Uf! Llavors, a veure, posant-ho tot en perspectiva. Cada cèntim rodat al metro amb els rellotges,
Cada ampolla d'aigua venuda de matinada a la botiga i cada contenidor descarregat amb èxit al port crea una allau de diners bruts, tones de bitllets. I aquí ve el gran problema. Com ho neteixes tot això, sense que s'enfonsi el sistema bancari o, pitjor encara, per a ells, sense que ho detecti la policia? Aquesta és la gran pregunta. I aquí entrem a l'última peça del trencaclosques, que m'ha fascinat, el veritable banc central de l'inframón. Segons els analistes, el servei financer avui dia és l'evolució brutal de la màfia xinesa, que han passat de ser productors a ser els grans banquers de tothom. Com ha anat això? L'evolució és fascinant des d'una perspectiva històrica i criminològica, la veritat. Fa una o dues dècades, els grups d'origen xinès basaven els seus ingressos en l'extorsió violenta entre els seus propis compatriotes per pagar suposades proteccions. Les clàssiques extorsions a botiguers. Exacte. També van ser els pioners en instal·lar massivament plantacions indoor de marihuana utilitzant sistemes de semiesclavitud similars als que parlem i en gestionar l'explotació sexual en bordells dissimulats en pisos i centres de massatges clandestins, que, per cert, alguns d'aquests encara persisteixen. Sí, encara se'n senten notícies. Però els líders van comprendre una cosa fonamental. Van entendre que el poder real no és vendre la droga, amb el risc que comporta. El poder real és rentar els diners de qui la ven. I així s'han transformat en una macroxarxa financera internacional que dona servei exclusiu a altres màfies, a la xarxa sèrbia, a la magribina o als senyors del port. És a dir, externalitzen el blanqueig. Això mateix. I ho fan a través d'una estructura anomenada Feichen. Feichen, que en els documents ho tradueixen com els diners voladors, oi? Exacte, els diners voladors. Diners voladors. Això sona gairebé místic, d'una pel·lícula d'arts marcials. Abans he llegit en un dels nostres informes que això s'assemblava a una mena de bísom a l'ombra. Però, a veure, posa'm un exemple mecànic perquè jo i qui ens escolta ho puguem visualitzar bé. Som-hi. Si un càrtel albanès té 1 milió d'euros en efectiu, en bitllets petits de la venda de droga a Barcelona, i necessita enviar-los a Dubai o a Colòmbia per comprar més. Com funciona exactament aquest bísom a l'ombra per fer volar aquests diners sense que el Banc d'Espanya toqui l'alarma? D'acord. Imagina't aquest bísom, però sense aplicacions al mòbil, sense servidors informàtics centrals i basat completament en llibres de comptabilitat paral·lels en paperetes i en la confiança cega. Confiança cega entre delinqüents. Entre delinqüents d'alt nivell. El representant del càrtel albanès truca a la porta d'un broker xinès a Barcelona i li deixa literalment caixes de sabates amb 1 milió d'euros en efectiu. Espera, literalment caixes de sabates físiques? Físiques, bosses d'escombràries, caixes, efectiu. El broker xinès ho comprova ràpidament i llavors envia un simple missatge xifrat, normalment per alguna aplicació segura. Un missatge de text. Un simple missatge, sí, a un altre broker xinès de la seva mateixa organització de confiança que es troba, per exemple, a Dubai o a Hong Kong. I atenció, en aquest mateix minut, el broker de Dubai agafa 1 milió d'euros seus, que ja té nets i dins del sistema financer d'allà, i els transfereix al compte legítim del càrtel albanès, prèvia comissió, per descomptat. Uau! Deixa'm aturar-te aquí un segon, perquè vull que això quede molt clar. O sigui que el milió d'euros físic no s'ha mogut en cap moment a Catalunya. La duana de l'aeroport mai no toca la frontera. Exacte. Físicament, els bitllets bruts es queden aquí a Catalunya i s'utilitzen ràpidament per comprar material, invertir en negocis tapadora, immobiliaris o simplement per donar préstecs usuraris a altres criminals locals que necessiten liquiditat. És brillant i terrorífic. Però espera, com a analistes de dades, això ens deixa un problema matemàtic bastant obvi. A veure, digues. Si el broker xinès de Dubai acaba de pagar 1 milió d'euros de la seva butaca a l'albanès allà, ara el broker de Barcelona li deu aquest milió a ell, oi? Com compensen els deutes de milions entre les pròpies xarxes xineses si no es fan transferències bancàries legals per equilibrar-ho? No poden assumir perdes de milions cada dia. Aquest és el detall que sovint passa completament desapercebut i on radica el geni criminal absolut d'aquest mecanisme. La compensació comercial. Compensació comercial. El rentat veriner és basat en el comerç pur i dur.
Per saldar aquest milió de deute intern, el broker de Barcelona comprarà amb aquells bitllets bruts, a poc, productes completament legals. Quins productes? Potser contenidors sencers de carcasses de telèfons mòbils, roba barata, joguines o peces de plàstic. I els comprarà importats precisament d'empreses pantalla de l'Àsia controlades per l'altre broker. Ah, brutal. D'aquesta manera, l'enviament de la mercaderia legal de l'Àsia cap aquí equilibra els llibres de comptes entre continents. Els diners bruts esdevenen producte legal que es ven en qualsevol basar comercial o botiga de barri que tots coneixem. I ningú del sistema bancari internacional ha vist passar, ni de lluny, la transacció de la droga. Clar. I llavors la meva pregunta és, com combats un enemic així d'invisible? L'inspector de policia pot requisar els patinets amb paperines al Raval, evidentment. Sí. El grup de duanes pot fins i tot interceptar un contenidor colossal ple des de l'Equador. Però si el sistema nerviós, aquest banc central a l'ombra, fa desaparèixer el valor en l'aire amb un simple missatge xifrat de telèfon i una remesa de samarretes falses, com t'enfrontes a això? Perquè l'analítica policial clàssica de tenir el capo, sembla inútil aquí. És que és totalment insuficient avui en dia. Detenir un líder ja no atura l'engranatge, perquè l'arquitectura financera està completament descentralitzada i flota per sobre de les fronteres nacionals. Si cau un, el sistema continua. I tant. Quan fas caure una peça, el sistema de confiança mutu muta i s'adapta en qüestió d'hores. Les policies internacionals conclouen de manera unànime en tots aquests informes que l'única eina eficaç ara mateix és la intel·ligència financera i tecnològica compartida. Molt més que els cotxes patrulla. Sense dubte. Requerim ciberanalistes rastrejant converses xifrades a la dark web i experts en grans dades intentant cruar les rutes dels contenidors suspiciosos al port amb els registres comercials aparentment il·lògics com importar massa carcasses de mòbils de cop per tal de detectar aquests desequilibris econòmics globals. És una guerra de dades. Déu-n'hi-do. Si ajuntem totes les peces que hem anat desplegant d'avui, el quadre és francament espectacular. Hem destrossat completament el mite de la màfia clàssica i aïllada. Hem descobert un ecosistema viu, on el cultiu silenciós d'una planta a un xalet de Sabadell acaba pagant un arsenal de fusells militars francès. Així és. O la decisió d'un grup búlgar en un moll de l'Equador acaba desencadenant un tiroteig entre joves amb patinet als carrers dels nostres barris. I de la manera més colpidora, crec jo, hem vist que darrere del simple acte de pagar amb una moneda de 2 euros en un petit supermercat s'hi pot amagar el patiment tàcit d'una persona víctima del tràfic humà i una enginyeria financera asiàtica increïble capaç de fer saltar fons opacs per tot el globus. El resum que has fet és ultraprecís. I com a reflexió analítica, vull afegir que la nostra millor eina com a societat és precisament pensar de manera crítica sobre aquest entorn que ens rodeja. Informar-nos en bé. Clar, hem d'entendre que ja no ens enfrontem a simples colles de delinqüents impulsius, sinó a estructures híbrides que són meitat sindicat criminal sanguinari i meitat fons d'inversió en el mercat negre. Comprendre aquesta taranyina és el primer pas irrenunciable per poder reclamar les mesures polítiques i policials adequades no a nivell local, sinó global, per desmuntar-la. I arribats a aquest punt de la nostra anàlisi a fons, vull llançar a l'audiència una idea final per rumiar. D'aquelles coses que et deixen donant voltes al llit de nit mirant el sostre. A veure? Hem vist com l'arrel d'aquest crim organitzat penetra profundament en la terra de la nostra pròpia economia diària, en el teixit de les immobiliàries que lloguen locals, dels basars, dels locutoris, dels comerços d'alimentació nocturns i fins i tot de les reparacions de telefonia i l'exportació de fruita. Estan a tot arreu. Doncs la pregunta és aquesta. En quina proporció exacta la vida econòmica i l'aparent estabilitat financera d'alguns dels nostres carrers està surant avui gràcies a aquest flux incessant de diners voladors? Si algun dia tota aquesta injecció fantasma de capital criminal desaparegués sobtadament, de la nit al dia, veuríem col·lapsar de cop comerços i barris sencers al nostre voltant? Un autèntic misteri silenciós per reflexionar pel vostre compte. Ens escoltem a la propera anàlisi a fons.